Moltes gràcies, senyor president, senyories. Este debat és molt important perquè és un debat d'investidura el que serà el pròxim president de la Generalitat. El primer símbol que tenim els valencians, la primera institució. Del que fem ací dependrà el bon funcionament de les nostres institucions democràtiques, de la salut democràtica de la nostra democràcia, dependrà també el benestar de molta gent i les possibilitats de creació de llocs de treball, generació d'ocupació i riquesa. Per això el nostre grup parlamentari ha fet un debat i ha preparat un debat rigorós pensant en el futur que tenim per davant i la gravíssima situació en la que es troba el nostre poble. I el primer que els he de dir és que el discurs del candidat a la investidura ens ha preocupat i ens ha preocupat moltíssim. Començant per un aspecte que podia ser anecdòtic però que no ho és tant, perquè no se pot marejar en els números electorals. Ens diu el candidat del Partit Popular que han millorat el nombre d'escons, però el ben cert és que el 2003 els escons que n'hi havia en aquestes Corts Valencianes era 89 i ara són 99. Per tant, l'autèntica realitat és que el Partit Popular ha perdut representació, ha perdut vots i només representa a una tercera part del cens electoral. El 48% dels vots emesos vàlids en el procés electoral del passat 22 de maig. I el que hem de dir és que no se pot confondre el que és la clara divisió de poders legislatiu, executiu i judicial perquè les urnes no absolen. He vist en la seva intervenció remarcar d'una forma molt insistent el fet electoral com si això absolguera d'imputacions judicials. No. Una cosa és l'àmbit judicial, on tot el món té la presumpció d'innocència, però una altra és l'àmbit polític, l'àmbit institucional, legislatiu i, sobretot, la responsabilitat per a mirar el futur. I el que podem dir és que, en aquests moments, de la bancada popular n'hi ha quasi un 20% dels diputats imputats o implicats en delictes de corrupció política. Això sí que és una algarada. I això és el que està preocupant a moltíssima gent que legítimament s'està manifestant demanant una democràcia més real. Jo els he de dir una cosa. Estic convençut que si l'acció electoral que ha utilitzat el Partit Popular no haguera usat d'una forma privativa Radiotelevisió Valenciana, el resultat haguera sigut un altre. Sense un govern que se dedica a treballar per un clientelisme, el resultat s'haurà sigut un altre. Sense el CIS, que va manipular d'una forma clara el resultat electoral, el resultat seria tot un altre. I sense la financiació il·legal que presumptament està imputat el Partit Popular, el resultat haurà sigut un altre. Avui s'han causat als dirigents del Partit Popular per finançació il·legal. Per tant, el resultat està molt distorsionat. Molt distorsionat respecte al que hauria sigut un resultat si tots jugàrem amb les mateixes cartes, sense tindre cartes marcades. I per tant, els he de dir que jo crec que la distorsió del resultat electoral és palmària. Nosaltres, Compromís, hem jugat en les cartes ben netes, en les bases ben netes, amb un esforç i un treball, i hem entès un resultat molt positiu. Però nosaltres creiem que la democràcia s'ha de millorar, perquè el que vostè ha dit avui ací és una autèntica barbaritat. Vostè vol un règim de partit únic, o fins i tot de liberals conservadors d'antic règim, i mos ha dit una cosa com la de circumscripció única. Això és una barbaritat. És una barbaritat, i vostè ho sap, irrealitzable si no vol vulnerar la Constitució. Prèviament se tindria que reformar la Constitució. Però jo li dic que Compromís, fidel amb el treball de molta gent que vol una democràcia més real, propugnarà, donarà suport a les iniciatives per aconseguir unes llistes desbloquejades. Treballar per una iniciativa legislativa popular que millore la democràcia, que anule barreres que han perjudicat moltíssim la pluralitat en aquestes Corts i que n'hi hagin llistes desbloquejades. Senyor Camps, en llistes desbloquejades vostè segurament avui no seria president, candidat a president de la Generalitat Valenciana. Que cadascú puga votar a la persona que vulga dins de les llistes dels partits polítics. Eixa reforma la durà Compromís a milers de ciutadans a aquestes Corts. Em ha preocupat molt el seu debat i a moltíssima gent
per moltes coses. Segon, perquè vostè ha certificat avui així que la Generalitat Valenciana està quebrada, tècnicament quebrada. Tècnicament quebrada. Vostè ha dit que va reduir el 15% de la despesa corrent, que en molts casos és obligatòria, i el 30% de transferències a altres entitats o altres grups. Ha dit una cosa, i és que el deute que té el govern valencià per la seva responsabilitat és inversió. Això no ho diu la sindicatura. Això no és veritat. El deute de 1.200 milions d'euros de Canal Nou no és inversió. Els programes que ens costen un dineral per a que falangistes vinguen a insultar a la nostra intel·ligència, programes de Canal Nou, programa de Baté, no són inversió. Això és deute. Això és deute. Aixòs 1.200 milions de deute de Canal Nou i tants altres no són inversió, i la inversió no es veu en cap lloc. Ha hagut un mal govern que ha malbaratat els nostres recursos. Ha dit algo com plantilles de personals, que tampoc és cert. No són plantilla de la Generalitat, la externalització que està fent vostè de l'administració pública. És com quan una família mor el pare, la mare, i han d'heretar els fills, i en comptes de tindre una inversió, tindre un pis, tindre uns béns, el que tenen és només deutes. Així l'únic que ens deixa vostè són deutes, i deutes pel malbaratament dels nostres recursos públics. M'ha preocupat també una cosa, i és que després de veure la seva intervenció, jo no sé si vostè va continuar. No sabem si vostè va continuar, perquè és Vox Populi que vostè molesta a Rajoy. I tenim la certesa i la necessitat de saber si vostè va continuar, perquè això genera molts dubtes. Vostè molesta. Vostè és un president dèbil que s'ha de fer perdonar. Jo no sé si la peseta pel duro que va dir el senyor Rus continuarà, però tot indica, i només cal escoltar un poc el que se diu per ahir, que vostè no va arribar a les eleccions generals. I això crea més incertesa, més preocupació, no genera confiança i no ens fa tindre una posició ferma de lideratge per a poder mirar el futur. Tot això és molt preocupant. És molt preocupant també algunes coses que no generen cap confiança. La persecució que vostè fa de l'oposició. Sense anar més lluny, l'amic de la senyora alcaldessa Sònia Castedo, senyor Enrique Ortiz, ha denunciat a la nostra diputada Mireia Moya. És amic seu, no? És amic seu? És amic seu? Miu, no? Jo no parlo en ell. A lo millor parlo en el papà de l'Ire Pagín i en vostè. Però eixe empresari que en informació privilegiada ha fet negocis molt sospitosos, ha denunciat a la nostra diputada Mireia Moya. És mal sistema perseguir a l'oposició, perquè això no crea condicions per a millorar la nostra situació. Vostès han denunciat al senyor Alarte també. Això no és generar i búsqueda de consensos. Però us anuncien també el trencament d'un consens bàsic per al poble valencià. I ens ho anuncia l'exconseller d'Educació i Cultura, vicepresident segon d'aquestes Corts, que un model primer d'aquestes Corts, d'un decret que trenca els consensos bàsics en matèria d'educació. Un govern responsable el que hauria de fer és parlar en la comunitat educativa, perquè en l'educació ens juguem el futur. En l'educació ens juguem el futur. I trencar un consens bàsic pel valencià, pel plurilingüisme, per avançar un model millor, és trencar uns dels consensos bàsics sense escoltar ni a la comunitat educativa, ni als pares, ni a les mares, ni als professionals de l'educació. Això és trencar un consens bàsic. Per tant, el que sí que es podrien posar d'acord és en millorar l'educació i superar el fracàs escolar que, per culpa de les polítiques del seu govern, tenim en uns nivells molt elevats. I jo no crec que els xiquets, les xiquetes, els joves valencians siguin pitjors que els d'altres comunitats autònomes. Alguna cosa tindrà que veure la seva gestió en els departaments d'educació. És un mal presagi i, per tant, ens preocupa moltíssim el que està passant. I hem de ser més serios. Mire vostè, vostè ha fet un discurs buit de contingut, amb unes propostes vagues, etèries, sense cap concreció,
Però hem de recordar així que fa 4 anys es va presentar amb els mateixos pressupostos, amb les mateixes idees, amb les mateixes inquietuds, i va definir ara fa 4 anys 3 eixos bàsics. Està en el llibre de sessions. Va dir 3 coses bàsiques que farien estos 4 anys que hem vist i que han passat. Un, va dir que retallaria les distàncies amb les regions més properes d'Europa. Cal llegir Eurostat, cal llegir on estem. Hem perdut també posicions a nivell europeu, i no per la incorporació d'altres països, sinó perquè hem perdut pes, benestar, PIB respecte a altres regions europees. Vostè va dir que anava a continuar generant treball i la plena ocupació. Plena ocupació. I fins i tot així, en reiterades ocasions, ens ha dit que seríem els primers en sortir de la crisi. Vostè creu que en 600.000 parats i parades, més que la mitjana d'Espanya, és a complir un objectiu que es va fixar ara fa 4 anys? Però és que ens va dir més coses. Ens va dir que ampliaria les iniciatives socials perquè el benestar arribara a totes les persones. Només hi ha que veure els índexs de l'aplicació de la llei de dependència o de la baixa aplicació de ràtios de benestar en comparació a Espanya, i per tant vostè ha fonat el nostre benestar. Mireu per on vulgui, avui mateixa se publica que el Consejo de Economistas de la Comunidad Valenciana, crec que tenen un pes i és una organització solvent, diu que estem pitjors preparats que la mitjana d'Espanya i que eixirem més tard de la crisi. Ens preocupa tot això, i vostè no ha fet referència a tot això. Ens preocupa que vostè diga que tota la culpa la té Zapatero i que només eixirem des de la iniciativa privada, que és molt important, i vostè va desregularitzar totes les regulacions que n'hi ha per a fomentar l'actuació de la iniciativa privada. Si això és així, per a què aprofita el president de la Generalitat? On està el paper de lideratge, d'impuls, de crear les condicions necessàries per a que el dinamisme econòmic sigui una realitat? Vostè ha fallat en aquests 3 principis i ara ens proposa unes idees vagues per a continuar fracassant 4 anys més, o el temps que des de Madrid li diguin que pot continuar? És això el que ens proposa? Per tant, no compte en compromís per avalar aquestes polítiques de fracàs, perquè nosaltres hem vingut així a fer oposició i crear l'alternativa real a les polítiques de dreta que governen així i en molta Europa, siguin del PP o del PSOE. L'alternativa progressista per eixir de la crisi amb les nostres visions i propostes. Aquesta és la nostra gran tarea, sí, perquè el que està clar és que vostè ha fracassat. Mire vostè, no ens trauran de la crisi aquells que ens han portat a la crisi. Ja sé que li preocupa molt el compromís, ja ho sé, que vol fer-se una llei electoral a mida, però no ho va aconseguir, perquè hem vingut a fer oposició constructiva i a ser l'alternativa. Vaig a dir-li el que hi ha que fer. Vaig a ser propositiu. I si pren atenció, a lo millor alguna cosa podria aprendre. S'ha de canviar la política i la forma de fer política, fer-la més pròxima. I en aquesta crisi no la poden pagar pobres per pecadors. Hem d'aconseguir, efectivament, austeritat. Li recorde que Compromís va ser l'únic grup parlamentari que ara fa 2 anys presentarem un projecte d'austeritat a aquestes Corts i vostès votaren en contra. Més encara, vaig proposar la mateixa iniciativa que el PP de Madrid havia fet, intentar fer aprovar a Madrid, i vostès votaren en contra. No ens donen lliçons, que nosaltres sabem el terreny que xerrem. S'ha de crear les condicions per a la creació de dinamisme econòmic, perquè només ingressant més, a través d'un dinamisme econòmic positiu, podrem aconseguir plenar les arques de l'administració de recursos que té la pròpia Generalitat. Però això ho farem amb els emprenedors, amb les empreses, amb la gent que arrisca, perquè vostè ha creat un model econòmic pervers, intervencionista, que uns pocs, en informació privilegiada, han tingut grans contractes de l'administració. Molts poquets, això sí, als quals alguns d'ells els ha pagat fins i tot en temps i forma, com Orange Market, però a la resta s'han hagut de buscar la vida. S'ha de pagar en temps i forma als proveïdors. No ha dit ni una paraula d'això, perquè la mala gestió de la Generalitat Valenciana està arruïnant a molts empresaris, a moltes empreses que no cobren en temps i forma. 588 dies a les empreses subministradores de la sanitat pública. Això és molt preocupant. Això és molt preocupant. Això és molt preocupant. Ha parlat de continuar en el model d'avarícia i de destrucció del territori.
i el que hi ha que fer és començar a caminar cap a un nou model productiu, un nou model productiu valencià. I en aquest nou model productiu s'han de fer moltes coses. S'ha d'impulsar l'economia verda, com en Alemanya, on l'agricultura i l'energia tinguin un pes important. L'única indústria que ha crescut d'una forma important fins que vingués Zapatero en el seu real decret retroactiu contra l'energia solar ha sigut l'energia solar. L'energia solar ha de tornar a tindre un pes important i l'agricultura ha de tindre una renda garantida. Jo vull des d'ací llançar la meva solidaritat amb tots els productors valencians víctimes d'una campanya negativa contra els nostres productes i agrair-los que cada dia posen a la nostra taula productes de gran qualitat. No ha dit res vostè de tancar la nuclear de Cofrents, propietat d'Iberdrola. No ha dit res vostè d'aspectes importants com la necessitat de millorar les nostres infraestructures. L'AVE s'han portat 12.000 milions d'euros, però i la xarxa de Rodalies? I la necessària connexió de l'aeroport de l'Altet amb Alacant, amb Elx, per transport públic, amb Benidorm? Res. No han invertit ni un euro des del pla de Rodalies. Necessitem un turisme no només d'estiu, sinó desestacionalitzat durant tot l'any, perquè el low cost aporta poc valor afegit. I necessitem millorar la nostra recepció de turistes d'un nivell alt en quant a els recursos que puguen gastar així. No ha parlat vostè de la gran tragèdia que ha suposat la seva mala gestió i la pèrdua de les nostres caixes d'estalvis. No ha dit ni una paraula, però senyor candidat, en aquests moments estem continuant perdent posicions en el sector bancari. Vostè no ha dit ni una paraula de la pèrdua de caixes rurals d'estalvis valencianes com la Caixa Rural Castelló, que ha passat a ser en aquests moments dirigida per Caja Mar. Tampoc ha parlat vostè de les cooperatives. Dos de les 10 empreses més importants que tenim els valencians, dos són cooperatives. I no ha dit res d'aquest model d'èxit que ocupa molta mà d'obra i que en aquests moments necessitem que tinguin pes encara més en la nostra economia. Necessitem ser líders a nivell espanyol en el model cooperatiu de les cooperatives de crèdits i això ho estem perdent perquè vostè està pendent d'altres coses i estem perdent posicions en això. Compromís defensa una banca pública. No té cap sentit que en diners públics se tinga que sanejar la CAM en 2.800 milions d'euros del FROP, vostès van aplaudir la pèrdua de les nostres caixes d'estalvis, i que eixa caixa no puga revertir a ser una banca pública de la nostra terra. No té cap sentit. I per cert, els directius que han portat a la fallida a Bancaixa i a la CAM haurien d'assumir les seues responsabilitats. Els representants en les assemblees que vostès es van repartir, PP i PSOE, haurien d'assumir les seues responsabilitats. Compromís, demanem una banca pública per a que el crèdit arribi a les famílies i a les empreses. Tot això es pot fer en l'àmbit econòmic. Es poden fer més coses. Ha parlat de la Ford. El senyor Zapatero també va parlar de la Ford. Ens alegrem de la inversió de la multinacional, però no paga els seus impostos a casa nostra. Han fet vostès alguna gestió perquè la Ford pague i tingui el seu domicili fiscal així? Podríem aconseguir algun recurs extra. Ara els paga tots en Madrid. Seria molt convenient. El primer eix nou model productiu per a generar llocs de treball, per a generar riquesa i per a fer un govern amic dels emprenedors i de l'empresa. Segon eix fonamental és la defensa del nostre benestar, amenaçat per les seues polítiques insostenibles. Nosaltres diguem no al copago, però no ens negarem a fer estalvis per evitar els abusos que se puga produir en l'ús de les serveis públics bàsics com sigui la sanitat. Han fet alguna acció per a reclamar el pagament de les factures de les ciutadans i altres comunitats autònomes o dels que venen a operar els ciutadans de la Unió Europea que s'operen així? No és cert que vostè sigui el que més inverteix en sanitat. Som els penúltims en inversió sanitària. I senyor Camps, on estan els 8 hospitals que vostè ha dit que ha fet en aquests 8 últims anys? El de Ontinyent? El de Torrent? Està així l'alcaldessa de Torrent. Tenim hospital en Torrent? Tenim hospital en la Vall d'Uxó? Tenim el tercer hospital d'Alacant? Fins i tot la nova fe
a suprimir llits hospitalaris. I la precarització en la que treballen els professionals, i puc donar fe, és més que abusiva. Millorar el benestar vol dir recuperar el peatge de l'AP7, mentre que en altres llocs d'Espanya es viatja gratuïtament, a nosaltres ens costa molts diners de la butxaca, als ciutadans valencians. Grup Compromís va portar així una proposta de llei que el seu govern va tombar, no va deixar que es tramitara. I vostès què han fet en aquest camp? L'autopista AP7 evitaríem impactes en el territori, en circunvalacions que deixarien de ser necessaris si fórem un govern responsable. No ha dit res en el desastre que ha suposat que 50.000 famílies en risc d'exclusió hagin perdut la seva vivenda per un sistema d'avarícia on s'ha donat tota la força a un sistema bancari que penalitza les economies més pobres. 50.000, no ni uno ni dos. Portarem un projecte de llei a aquestes Corts i el seu govern mos el va anul·lar, no va deixar ni que es tramitara. Portarem una proposició no de llei i PP i PSOE votaren en contra, perquè això era posar en risc el sistema financer espanyol. El que està en risc és la vida, les il·lusions i la seguretat de milers i milers de famílies. I estem així per a servir a les famílies, no als bancs. Cal ajudar a les famílies i vostè no ha dit res d'això. Únicament s'està ocupant Càritas d'atendre a aquests drames familiars que per culpa d'unes polítiques desencertades va de mal en pitjor. Tenim un atur jove superior a la mitjana espanyola, amb uns problemes grans en desocupació i en falta d'accés a la vivenda que per temps no puc referir-me. Un govern responsable defensaria l'autogovern i la nostra valencianitat. El nostre autogovern i la nostra valencianitat. He escoltat remors en la seva intervenció d'eixa deriva neocentralista d'una Espanya gran i lliure, d'atacar a les autonomies com a responsables de tots els mals, i li he de dir una cosa, que no ajuda en res l'ostentació hortera que fa vostè de los grandes saraos quan tenim una situació de tan penúria econòmica, perquè després se pensen que la resta d'Espanya que així lliguem els gossos en llonganisses, i la realitat no és eixa. La realitat és que l'Estat és el gran responsable del deute d'Espanya, el gran responsable. Vostè ho ha dit, però l'ostentació no ajuda. Però el que no ha dit, i em preocupa, perquè és un president dèbil que s'ha de fer perdonar, no ha dit ni una paraula del fons de competitivitat. Ni una paraula. No tenim ni per a sellos, i una cosa que és nostra, el fons de competitivitat, el candidat a president de la Generalitat, no ha dit res. Vostè tampoc, senyora Alarte. I és diners que en són nostres. Però és que és més. Vostè tampoc ha dit res dels 3.400 milions d'euros que el seu model, el model del PP del 2000 al 2008, va deixar que arribaren a les nostres arques. No ha dit res. Jo sí que vaig dir, i el nostre grup parlamentari, quan presentarem esmenes a la tramitació de la reforma d'aquests estatuts d'autonomia tan meravellós que ja l'han reformat. I vostès van negar així el que en Extremadura i en Andalusia PP i PSOE voten junts. No n'hi ha reivindicació. Vostè no és un president que vagi a reivindicar el que en lògica constitucional, dins del marc constitucional, ens pertany als valencians. Deute històric. I per tant, el model que ens ha obsequiat el senyor Zapatero és pitjor que el que teníem. Vostè ho ha dit. És cert que en el model actual resulta que hi ha un desequilibri entre espanyols, que les nostres competències, els nostres ciutadans, tenen 337 euros menys per càpita, que això, bote pronto, són 1.600 milions d'euros menys de lo que té un riojano o un senyor de Castilla León. No són tots espanyols. Aquells tenen un nivell de renta superior al nostre. Per què els socialistes valencians no defenen els interessos valencians? Creiem en la Constitució i en el principi d'igualtat? Reivindiquem aquests diners. Jo els propose, i ja ho he registrat, que fem una comissió per a reclamar un pacte fiscal just amb l'Estat. Perquè el que tenim ara és una gravíssima injustícia que dura ja massa temps, massa anys. I això explica, potser, en part, la situació gravíssima que tenim. Segurament haurem de reduir administració innecessària, no funcionaris que no sobren i que fan un treball meritori i fantàstic, en condicions més que precàries, molt més precàries que en altres llocs d'Espanya. Però haurem d'anar reduint administració supèrflua. Dins del marc constitucional, ja sé que no és competència nostra, però les diputacions provincials no tenen cap sentit. No tenen sentit.
Això ho podia fer ja la Generalitat Valenciana, això sí, descentralitzada, plantada en tot el territori, amb les noves tecnologies. Hem de reduir, efectivament, però no fem pagar la crisi als més dèbils i als més necessitats. Necessitarem potenciar, i això donaria també riquesa i donaria molta ocupació, fer una aposta decidida per les nostres indústries culturals. S'ha fet una cultura molt provinciana, tot de fora és millor, tots els que venen de fora són millors, i segurament hi haurà gent de fora molt bona, però per què hem negat als nostres productors culturals el pa i la sal? Per què els hem sotmès a una apartheid? Per què els nostres cantants no poden actuar en Ràdio Televisió Valenciana? Per què? Per què? Per què la indústria editorial valenciana, que és potent, no té el suport que es mereixeria? Per què l'audiovisual valencià està en la situació gravíssima que està? Si els únics programes que funcionen en Ràdio Televisió Valenciana són els programes fets així de casa. Ara mos hem enterat? Ara mos hem enterat? Però paguen a les productores en temps i forma perquè necessitem una indústria audiovisual potent, i al sector del doblatge paguen en temps i forma? Com a mínim com paguen a Orange Market? Com a mínim. Com a mínim. Són els únics que cobren en temps i forma. A través de la potenciació de les indústries culturals podrien generar llocs de treball i riquesa. Obrim a l'ús públic dels professionals, dels col·lectius, de la gent creadora, els grans contenidors culturals que hem anat construint. Què anem a obrir-ho? Només per a fer bodes, banquetes i comuniones? Tan mal estem? Tan mal estem que un símbol de la nostra identitat, com és la ciutat de les artes i les ciències, l'hem de dedicar a fer bodes, bautizos i comuniones? Fent una competència deslleial al sector de la restauració i hosteleria? Fent una competència deslleial? Però, bueno, on estem? On estem? Obrim, ja que ens ha costat tants diners i tindríem que veure sobrecostos si s'han de pagar o no. Jo crec que no, perquè si un professional posa una quantitat, els sobrecostos que se'ls apany, que això ens han costat molts diners de la butxaca. Per tant, tot això ho podem fer en els aspectes de valencianitat i de defensa del nostre autogovern. Vaig acabant. Ens cal una profunda regeneració democràtica. Una profunda regeneració democràtica. I si no fan les reformes en profunditat des d'ací i entre tots i totes, malament. Hi ha una enorme crisi de valors, una crisi sistèmica, i que no podem posar tiretes a el que és en aquests moments una gravíssima fractura amb una part important del cos social i de la ciutadania. Hem de ser més transparents. Més transparents. Li ho diu el nostre grup parlamentari Compromís, però també li ho diu el Tribunal Constitucional. I ho ha dit el Tribunal Constitucional i darrerament el Tribunal Superior de Justícia. Ens han de contestar, ens han de donar les factures. Volem saber on estan els nostres diners. Volem saber en què es gasten els nostres diners. És molt senzill. És apretar un botó. Tots els proveïdors de l'administració pública valenciana s'han d'acreditar. Han de donar el CIF. I apretant un botó sabrem en què s'han gastat vostès els diners. Després es criticarem. Vostès ho poden gastar en el que creguem. I nosaltres la nostra obligació és dir si ho heu gastat bé o mal, però necessitem saber-ho. No ens podem permetre en aquesta crisi de valors tan gran que n'hi ha un govern que no dona informació. No dona informació a l'oposició, perquè nosaltres estem així per a fer oposició constructiva. Inclús es donarem pistes i alternatives per a millorar la situació. Ens avala el Tribunal Constitucional. Per tant, no vinga a dir-nos que nosaltres ni som antisistemes ni anticonstitucionalistes. Si algú està en aquest camp, són vostès, no nosaltres. Li faig una proposta. Deixem d'utilitzar partidistament Ràdio Televisió Valenciana. D'usar-la partidistament. I aprovem, així en aquestes Corts, un Consell d'Administració de Ràdio Televisió Valenciana professional. Ni d'uns ni d'altres. Ja hem vist en el passat el que s'ha fet. Ja hem vist el que s'ha fet ara. No podem defensar el model de Ràdio Televisió Valenciana si no és un servei públic que ajuda la nostra indústria cultural, que sigui un element de tot el nostre poble. Si és un element al servici del Partit Popular per a continuar en la manipulació informativa, malament. Per tant, si ens podem posar d'acord en aquest tema, nosaltres no posarem cap obstacle. Miren vostès, el que ens ha passat com a poble té molt que veure en un model d'avarícia. D'avarícia.
Alguns han buscat l'èxit econòmic ràpid a través de la cultura del pelotazo i de la bombolla immobiliària. I és el síndrome de la nostra societat. I per tant cal recuperar el treball continuat, seriós, metòdic, de la nostra gent, els valors valencians. Els únics que han aguantat la crisi han sigut aquells que han fet el treball ben fet, no la cultura del pelotazo ni de la bombolla immobiliària. Ara cal fomentar els valors de la humilitat i l'autoexigència, de les que les persones més competents puguen actuar lliurement. Ara tocaria un lideratge fort, humil i exigent, que sapiguera diagnosticar el camí a seguir i que fera equip. Però ens trobem en una situació molt diferent. Vaig acabar, sí. La humilitat necessària vostè l'ha traduït en menyspreu a l'oposició. L'autoexigència necessària per adulació a les adulació de les persones que l'estan rodejat. Persones competents que necessitem per subordinats que li diuen el que vol sentir i està fora de la realitat. Per tant, nosaltres continuarem treballant en el nostre camí, continuarem fent la nostra posició constructiva i li hem fet algunes propostes que si vostè vol ser el president responsable que necessitem, de bon grat agafarà. Si no, continuarem persistint en l'error i en el fracàs que ens ha portat a aquesta gravíssima crisi econòmica, social i de valors. Moltes gràcies, senyor Borrell. Té la paraula don Francisco Camps.